Hola, què tal, policies en progrés, com esteu? Espero que bé. Avui, després d'haver fet literatura catalana i literatura castellana, farem una mica de literatura universal. Recordem que aquests apunts seran per oposicions a Guàrdia Urbana de Catalunya o Policia Local de Catalunya. Som-hi. Primers textos: Homer, la Ilíada i l'Odissea. La Ilíada relata la guerra de Troia. L'Odissea és el retorn després de la Ilíada. Després tenim Sòfocles amb Antígona, Electra i Rei, Eurípides amb Medea i Orestes. Virgili tenim Eneida, que és un llibre relacionat amb la batalla de Troia. Després tenim Horaci, autor de sàtires, Ovidi, a Petroni, i recordar una mica aquests, però no crec que surtin. Després, època medieval, cançó de Roland, anònima, Dante Alighieri, creador de la Divina Comèdia, aquest ja és important. Dante Alighieri amb la Divina Comèdia. Després tenim Francesc Petranca, que va fer sonets, i Giovanni Boccaccio, que va fer Decameron, que són 100 contes. Després ja passem al Renaixement, amb Erasme de Rotterdam, que va fer Elogi a la bogeria. Aquest és important. Nicolau Maquiavel va fer El príncep, que és un tractat polític. Tomàs Moro, Utopia, que és un altre tractat polític. Aquest no el sé pronunciar, el diré tal qual se llegeix, en català, Rabelais, potser és Rabeloa, però no ho sé, amb llibres com La Gargàntula o Pantagruel. Luis de Camoens, Les Luisiades, i després ja sí que passem a un important, William Shakespeare, que casualment es va morir el dia 23 d'abril. Casualment, Cervantes va morir el dia 23 d'abril, i 23 d'abril és Sant Jordi. Quedeu-vos amb aquestes coses. Llibres a recordar: Macbeth, Hamlet, Somni d'una nit d'estiu, Romeu i Julieta, Rei Lear, Otelo i La Tempesta. Per si acas ho repeteixo: William Shakespeare, Somni d'una nit d'estiu, Macbeth, Hamlet, Romeu i Julieta, El Rei Lear, Otelo i La Tempesta. Molt bé, passem a l'època del barroc, amb John Milton, amb El paraís perdut, Daniel Defoe, amb llibre de Robinson Crusoe, Jean-Baptiste Poquelin, amb el pseudònim de Molière. Va fer l'Avar, Metge Pals, El malalt imaginari, Tartuf i El misàntrop. Després Montesquieu, que va fer L'esperit de les lleis. I aquí ja passaríem a la il·lustració. Jonathan Swift, Els viatges de Gulliver. Voltaire, així es feia dir François-Marie Arouet. Per tant, Voltaire era un pseudònim, recordem, de François-Marie Arouet. Amb el llibre de Càndid. Rousseau, disculpeu si no sé pronunciar els noms, va fer el llibre de Contracte social. I després passem a l'època del romanticisme, amb Walter Scott, amb el llibre de Quentin Durward, Goethe, amb llibre de Faust o Werther, Victor Hugo, amb Els miserables, important, Victor Hugo amb Els miserables, Edgar Allan Poe, important, amb Els crims del carrer Morgue, Edgar Allan Poe, amb Els crims del carrer Morgue, Jules Verne, important, amb El viatge al centre de la Terra,
20.000 llengües de viatge submarí i la volta al món a 80 dies. Recordo viatge al centre de la Terra, 20.000 llengües de viatge submarí i la volta al món en 80 dies. Després tenim els germans Grimm, que van ser autors de contes infantils. I recordar molt, perquè poden sortir contes a les oposicions, han sortit en algunes ocasions. I els germans Grimm destaquen La Ventafocs, Rapunzel, Hansel i Gretel, La Caputxeta Roja, La Cenicienta, Blancaneus, La Bella Dorment i Pulgarcito. Després, potser faig un vídeo petit recordant els contes i estarà molt bé. O sigui, els autors importants dels contes, i ara això preneu-vos-ho com un petit repasset, però sí que vull ficar els 4 autors pim importants que van fer contes i ho ficaré al pròxim vídeo. Després tenim, molt important, aquí Alexandre Dumas amb els 3 mosqueters, el comte de Montegris i la dama de les camèlies, molt important. Recordo i repeteixo, Alexandre Dumas amb els 3 mosqueters, el comte de Montegris i la dama de les camèlies. Després tenim a Jane Austen amb Seny i sentiment i Orgull i perjudici. Després tenim a Stendhal amb El roig i el negre i francès. Després, molt important aquí, Mary Shelley, autora de Frankenstein, sobretot. Després, el modern Prometeu, però sobretot és important Mary Shelley per Frankenstein. Potser el modern Prometeu també, no ho sé, ho desconec. Però a tenir en compte. Després tenim Harriet Beecher Stowe amb La cabana de l'oncle Tom. Després un altre autor important, Charles Dickens amb Oliver Twist, David Copperfield i Cançó de Nadal. Recordo, perquè és important, Charles Dickens amb Oliver Twist, David Copperfield i Cançó de Nadal. Després tenim Emily Bronte amb Crims borrascosos, Herman Melville amb el llibre de Moby Dick, molt important, Herman Melville amb Moby Dick, repeteixo per si acaso una tercera vegada, Herman Melville amb Moby Dick. Després tenim a Charles Baudelaire amb Les flors del mal. I després, aquest parell, que estan remarcats en blau, són importants. Perquè la gent, m'incloc entre la gent, acostuma a confondre'ls perquè són d'una època similar i són de Rússia i jo personalment no he llegit cap d'aquests llibres, no destaco com una persona lectora, sinó com un noi que busca aprovar, no? Busca saber-ho per aprovar les opos. En aquest cas, vés a saber si en un futur sí que em dedicaré a la lectura. Aquests 2 actors s'acostumen a confondre, Dostoievski i Tolstoi. Ho repetiré 4 vegades perquè són importants. Dostoievski, de Crim i càstig, els germans Karaskov i l'idiota. Recordo. Dostoievski, amb Crim i càstig, els germans Karaskov i l'idiota. Repeteixo de nou. Dostoievski de Crim i càstig, els germans
Karamazov i l'idiota. Repeteixo una altra vegada. Dostoyevsky, Crim i càstig, els germans Karamazov i l'idiota. I Tolstoi té Guerra i Pau i Anna Karenina, perdó. Tolstoi té Guerra i Pau i Anna Karenina. Tolstoi té Guerra i Pau i Anna Karenina. Val, anem a continuar amb Ibsen. Aquest és un autor de teatre. A destacar de Ibsen, La casa de les nines, Peer Gynt, Hedda Gabler, una molt important, remarcada aquí, Un enemic del poble i Espectres. Repeteixo, La casa de les nines, Peter Gynt, Hedda Gabler, Un enemic del poble i Espectres. Després, una molt important, de Mark Twain, Les aventures de Tom Sawyer. Sawyer? No sé com se pronuncia. Bueno, repeteixo, de Mark Twain, Les aventures de Tom Sawyer. De Bram Stoker, Dràcula, de Robert Louis Stevenson, important autor, L'illa del tresor i Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Recordo, de Robert Louis Stevenson, L'illa del tresor i Dr. Jekyll i Mr. Hyde. De Oscar Wilde tenim Retrat de Dorian Gray. De Chekhov tenim La gaviota i El jardí dels cirerers. I entrem en època contemporània amb Marcel Proust, amb La guerra del temps perdut. Important aquí, Thomas Mann ha sortit alguna vegada amb La muntanya màgica i un yanqui a la cort del rei Artur. Thomas Mann amb La muntanya màgica i un yanqui a la cort del rei Artur. Hermann Hesse amb El llop estereotipari i Siddhartha. James Joyce amb Ulisses. No té res a veure amb l'obra d'Homer. Per tant, a recordar, James Joyce, important, amb Ulisses i no té res a veure amb l'obra d'Homer. Franz Kafka, amb La metamorfosi. Nikos Kazantzakis, amb Alexis Zorba, el grec. Pasternak, amb Doctor Zhivago. Henry Miller, important, amb Tròpic de Capricorn i Tròpic de Càncer. Henry Miller, important, amb Tròpic de Capricorn i Tròpic de Càncer. Tolkien, El Hobbit i El Senyor dels Anells. Aquesta és fàcil. La coneixem l'autor. Del Hobbit i El Senyor dels Anells, Tolkien. Val? Un altre autor important, Aldous Huxley, amb Un món feliç. Aldous Huxley amb Un món feliç. Després tenim Robert Graves, important, amb Factor humà, i Jo Claudi. Robert Graves amb El factor humà i Jo Claudi. Després tenim a Scott Fitzgerald amb El Gran Gatsby. Scott Fitzgerald amb El Gran Gatsby. Després tenim a John Dos Passos
en Manhattan Transfer. Tenim a Ernest Hemingway, amb El vell i el mar, per qui toquen les campanes i adeu a les armes. Vladimir Nabokov, amb Lolita. Enric Fromm, important, ha sortit alguna opo, amb El raïm de la ira. Amb l'art d'estimar, perdó. Enric Fromm, amb l'art d'estimar, important, i que m'he colat una casella. Després tenim a John Steinbeck, amb El raïm de la ira. Després tenim un autor important, George Orwell, amb Un homenatge a Catalunya, o la seva gran obra, 1984. George Orwell, homenatge a Catalunya i 1984. Després tenim a Pablo Neruda, que va ser senador de la República de Xile. Y segons Gabriel García Márquez, el más grande poeta de cualquier idioma. Y a destacar de Pablo Neruda, 20 poemas de amor y una canción desesperada. Després tenim a Tennessee Williams, amb La gata sobre el sostre de zinc. Camus, important, ha sortit alguna que altra vegada, amb L'estranger o la pesta. Camus, amb L'estranger o la pesta. Julio Cortázar, amb Rayuela. Tenim a Octavio Paz, Premi Nobel, amb Llibertat sota paraula. Tenim a Arthur Miller, amb La mort d'un viatjant, o Les bruixes de la Salem. Tenim a Mario Benedetti, amb Montevideanos. Tenim a José Saramago, portuguès, amb La balsa de pedra o l'Evangeli. A Truman Capote, amb La sang freda. Després un autor important, Gabriel García Márquez, amb 100 años de soledat, que transcorreix a un poble fictici anomenat Macondo. El otoño patriarca, crónica de una muerte anunciada, El amor en tiempos de cólera i Relatos d'un náufrago. Aquest el vaig llegir de petit. Si no me'n recordo, era d'una història real d'un senyor que va naufragar i se va passar uns quants dies a mar obert. Per tant, recordatori de Gabriel García Márquez, que és un autor important, que és colombià, amb 100 años de soledad, El otoño patriarca, Crónica de una muerte anunciada, El amor en tiempos de cólera i Relatos de un náufrago. Després tenim a Günter Grass, que va ser Premi Nobel de literatura, el llibre de El timbal de llauna. Tom Shape, amb Wild. Després tenim una autora important, Isabel Allende, amb La casa dels esperits. Isabel Allende, amb La casa dels esperits. Milan Kundera, amb L'insostenible lleugeresa del ser. Després un autor important, Umberto Eco, amb El nom de la rosa i El pèndol de Foucault. Umberto Eco, amb El nom de la rosa i El pèndol de Foucault. Després tenim a Mario Vargas Llosa, important,
amb La ciutat i los perros. Mario Vargas Llosa, amb La ciutat i los perros. Paul Auster, amb la trilogia de Nova York. Després tenim un altre autor important, Patrick Sukin, amb El perfum. Patrick Sukin, amb El perfum. Tenim també a Jonas Johansson, l'analfabeta que va salvar un país. Després tenim a J.K. Rowling, amb els llibres de Harry Potter. Després tenim un autor important, Ken Follett. Destaquem de Ken Follett Los pilares de la tierra, La caída de los gigantes, Notre Dame i Un mundo sin fin. I per acabar tenim a... faré un repàs abans de Ken Follett, de nou, per si acas, amb Los pilares de la tierra, La caída de los gigantes, Notre Dame i Un mundo sin fin. Per acabar tenim a Patrick Rothfuss amb Crònica d'un assassí de reis, i a dins tenim El nom del vent, El temor d'un home savi, i tenim un llibre que, pel que es veu, fa molt temps que en principi s'està fent, que és Les portes de pedra. I res més, futurs policies. Espero que us hagi servit. Faré el vídeo repassant contes populars. Espero que us serveixi, a mi me servirà. M'ho ficaré com a àudio i me ficaré a escoltar això. Si algú m'arriba a escoltar algun dia. I res, molta força cap a les opos, molta paciència. En breu farà un any que estic estudiant. I res, molta constància.